Bon dia a tothom. Em sentiu bé? Sí? Tothom m'escolta bé? Perfecte. Esperem a veure si tothom es connecta un parell de minutets. I un dels tallers o dels webinars de les jornades formatives que tenim preparades per avui, presentarem sobre el tema de la gestió de risc, no? Com a estratègia clau per afrontar les conseqüències de la crisi climàtica dins del sector de les assegurances. I, per tant, tractarem els conceptes bàsics, les eines del mercat assegurador i comptarem amb una sèrie de ponents molt interessants, com són des de l'Ars Cooperativa, no? Que és l'entitat referent sòcia del projecte també, que compta amb un gran renom dins del sector, i també amb experts de Liberty Specialty Markets, no? Que també ens oferiran aquesta mirada experta del sector de les assegurances i des de la part també de planificació i gestió del risc del canvi climàtic. Per tant, en aquest sentit, dono per iniciat el webinar. Recordeu també que el webinar estarà gravat, l'estem gravant, per poder-lo també compartir després al web del projecte. També recordar-vos que durant les presentacions en principi està previst que pugueu fer preguntes al xat i finalment després de cada una de les intervencions també tindrem un breu torn de preguntes per resoldre tant les que tinguem al xat com en algun moment que hi hagi algun moment per poder-les fer a nivell oral amb el micròfon. Sense més dilació, doncs dono pas al Pablo Cifuentes, que és tècnic de la Diputació de Barcelona, de l'Oficina de Canvi Climàtic, que ens farà una breu presentació del projecte. Gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies, Cristina. Doncs vaig compartint pantalla. Vale, suposo que veieu bé, no? Vale. Doncs res, molt bon dia a tothom. Gràcies per la vostra assistència. Com deia la Cristina, em dic Pablo Cifuentes, treballo a la Diputació de Barcelona, que som l'entitat que coordina aquest projecte, la FPDAP 50. Jo faré una molt breu presentació, resum del projecte i ràpidament donaré pas als companys d'Ars. Per tant, vaig per feina, que la part interessant és la d'Ars, com dic. I res, el projecte LifeEcoDAP 50 doncs, és un projecte europeu, està cofinançat per el programa LIFE de la Unió Europea, té una durada de 8 anys, va començar el 23 i finalitza el 2030, i té un pressupost de 18 milions d'euros. L'objectiu principal del projecte és implementar accions d'adaptació al canvi climàtic. Us hem posat aquí que l'objectiu és implementar-ne més de 76, després us explicaré o després veureu per què no concretem exactament quantes accions. L'àmbit d'actuació està repartit en diferents territoris de Catalunya que representen el 60% de la superfície i on hi viuen el 12% de la població de Catalunya. Formen part del projecte 25 socis públics i privats, un d'ells Diputació de Barcelona, com he dit, com a coordinadors del projecte. També hi participen les altres 3 diputacions catalanes, hi participen diferents agents de coneixement i també hi participen un conjunt d'agents socioeconòmics. Un d'ells, la Cambra de Comerç de Barcelona, que lidera el paquet de formació del projecte, i també hi trobem en aquest conjunt d'agents socioeconòmics Ars Cooperativa, que és qui avui té aquest rol principal en el webinar. Com he dit, l'objectiu principal és implementar accions d'adaptació al canvi climàtic. Per què? Doncs els impactes del canvi climàtic són molt diversos i molts d'ells ja són força presents i el que pretenem amb aquestes accions és millorar la capacitat d'adaptació i resiliència dels territoris dels quals us comentava al principi i d'aquesta manera reduir-ne les vulnerabilitats. Reduir-ne vulnerabilitats, en el nostre cas, centrant-nos en 4 sectors econòmics principals: l'agroramader, el forestal,
el turístic i el pesquer. I quines són aquestes accions d'adaptació? Doncs un dels valors afegits del projecte és que les accions no estan definides inicialment, sinó que es definiran en el transcurs dels 8 anys de projecte. I com es farà aquesta definició en el transcurs? Doncs a través d'uns espais de debat i participació i governança, que són els que anomenem el que anomenem Living Labs. Aquests Living Labs tindran un procés de treball continu al llarg d'aquests 8 anys, però partint d'un punt de partida inicial, evidentment, de la constitució d'aquests espais i amb la identificació dels stakeholders o els agents d'aquests sectors que comentàvem que estiguin identificats en aquests territoris, però també d'uns estudis de vulnerabilitat territorial o el que hem anomenat diagnosis de vulnerabilitat, que són els que identifiquen els riscos principals de cada territori. Aleshores, a partir d'aquest punt de partida, d'aquestes diagnosis i d'aquesta constitució d'aquests espais, doncs el que es fa és, en la participació en les trobades d'aquests Living Labs, proposar accions, debatre-les, prioritzar-les i finalment implementar i fer el seguiment d'aquelles que s'hagin implementat. Tot això s'anirà fent al llarg d'aquests 8 anys. Aquest és l'objectiu principal del projecte, implementar aquestes accions en aquests territoris. Però també hi ha objectius complementaris, com ara capacitar de coneixement als agents, aquests stakeholders que participin en els Living Labs. És el que hem denominat la formació. Es va definir un pla de capacitació, també gràcies a les necessitats identificades amb aquests agents, i una de les accions formatives són els webinars, que és com aquest que estem fent avui. Aquests webinars, en aquest cas, del sector d'assegurances. Un altre dels objectius complementaris del projecte és identificar les necessitats asseguradores dels agents, torno a parlar dels agents que participen als Living Labs. Per això, una de les temàtiques que s'ha previst en aquests webinars és el sector de les assegurances. I també, perquè en tingueu coneixement, dintre del projecte el que es preveu és, d'una banda, un Consell Tècnic Assessor, que és aquest òrgan consultiu científico-tècnic que el que pretén és donar suport en la definició, validació i priorització d'accions. I, per altra banda, també hi ha la previsió de la constitució d'un grup assessor financer, que aquest grup assessor el que pretén és identificar línies de finançament complementàries perquè només amb el pressupost del projecte no es podran executar totes les accions i posar en contacte aquestes línies de finançament amb els grups d'interès que puguin realitzar aquestes inversions. I també dintre del grup assessor financer, aprofito per destacar que també una de les tasques que es preveu és analitzar com les assegurances poden ajudar a afrontar els riscos del canvi climàtic. I res, a hores d'ara ja tenim algunes accions en marxa, com ara aquestes 3 que us destaco, però res, sobretot us animo a que entreu a la web i consulteu tant aquestes accions com qualsevol altra informació i, sobretot, si en el cas de la vostra activitat té lloc dintre d'algun dels territoris que us comentava al principi, on s'estan duent a terme aquests Living Labs, aquests espais de governança, doncs ens contacteu i us animeu a participar-hi. I res més. Per part nostra, moltes gràcies i amb molt d'interès de conèixer el que ens expliquen els companys d'Arts. Qualsevol cosa, estem aquí a la vostra disposició. Perfecte, gràcies Pablo per la presentació del projecte i ara sí, sense més dilació, donem pas als companys d'Arts, Javier, Daniel, Alfonso i Pablo, que ens faran les seves presentacions sobre el contingut principal del projecte i del webinar d'avui, del sector assegurador. Endavant, com vulgueu. Hola, molt bon dia. Molt bon dia a tots i a totes. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta sessió. Nosaltres som Arts Cooperativa. Parlarem des d'aquí. Jo, que soc Alfonso Volado, soc coordinador executiu de la cooperativa i us faré una petita introducció, però sobretot interessant és que m'acompanyen en Dani Alonso, és consultor especialista en assegurances d'energia i en particular d'energies renovables, amb una llarga trajectòria en mercats nacionals i internacionals,
I ens acompanya també en Pablo Muñoz, que és subscriptor especialista també de molt llarga trajectòria en matèria de responsabilitat civil i responsabilitat ambiental, actualment en Liberty Specialty Markets, una companyia referent en aquest sector d'assegurances. Molt ràpidament, Arts Cooperativa, som una corredoria d'assegurances, som la corredoria d'assegurances sòcia dins del projecte. Passa la diapositiva. Som una corredoria d'assegurances, som cooperativa de treball social, som una rara avis en el sector assegurador, però així és. I som una corredoria especialitzada en el sector de diferents sectors d'activitat vinculada sobretot a la creació de condicions de desenvolupament sostenible. Per tant, energies renovables, gestió ambiental, economia social i solidària, associacionisme, és a dir, sectors d'activitat que el que busquen és crear condicions de continuïtat dels projectes socials, culturals i ambientals. Tenim així un compromís molt ferm i molt consolidat en matèria de transició ecosocial i des del nostre punt de vista la finança i la finança ètica i ambiental tindran un paper molt rellevant en aquesta transició ecosocial. Com a corredoria desenvolupem programes d'assegurances, orientats a aquests sectors d'activitat, molt especialitzats i molt pensats en clau col·lectiva, però també som consultors i oferim aquest assessorament especialitzat tant en la gestió de riscos com en el que és l'activisme financer en matèria de finances ètiques, d'economia social i solidària per un món més sostenible. El nostre paper aquí, molt ràpidament passaré quasi de puntetes per qüestions una mica complexes, però crec que és interessant que les posem sobre la taula. Quan parlem de quin és el paper de l'assegurança i per extensió de la finança en la generació de condicions de resiliència davant del col·lapse de la crisi climàtica, que creiem que és el terme, diguéssim, que més s'ajusta al que estem vivint. No estem parlant d'un canvi, d'una evolució, sinó d'un autèntic col·lapse segons alguns sectors. En aquest sentit, crec que és important que compartim i que imagino que tots i totes intuïm què està passant, quin paper té la finança en tot el que estem vivint. I per això, diguéssim, m'ha agradat compartir aquest esquema, que és molt ràpid, que és molt senzillet, però que posa en evidència, d'una banda, com les entitats financeres, i aquí incloem tant les asseguradores com les companyies, com els bancs. Les companyies asseguradores són la punta de l'iceberg del mercat financer, però tenen un paper molt rellevant en els aparells d'estalvi de termini i, per tant, d'inversió. On van aquestes inversions? En bona part a les indústries de generació d'energies fòssils. Aquestes indústries fòssils, on imagineu que incorporem tant a l'explotació del petroli, del carbó, com la indústria armamentística, la indústria de la guerra, que és una indústria que té un impacte molt directe en els ecosistemes, una indústria molt fonamentada en el consum intensiu de combustible, de generació intensiva de residu, a part de la destrucció, diguéssim, social i ambiental, doncs té aquesta dimensió moral que és especialment sensible. Aquest cercle viciós que veieu aquí el que fa és ens explica com el finançament d'aquestes energies fòssils afavoreix de manera dramàtica el canvi climàtic o la crisi climàtica i a més a més fa evident que aquest canvi climàtic també genera més estabilitat en les indústries financeres, en el sector financer. Per aquest circuit que veiem aquí, aquesta inversió, que és inversió, diguéssim, a priori, que és posar els diners perquè aquesta indústria funcioni, i inversió a posteriori, com és l'assegurança, que fa és assegurar els danys que pateixi aquesta indústria, el que fan és, per una banda, consoliden les conseqüències directes, materials directes sobre la biodiversitat, sobre els ecosistemes, sobre les poblacions humanes. La pròpia crisi climàtica és una conseqüència directa d'aquest procés inversor. I, a més, provoca un segon efecte, que és que la insuficiència del sistema assegurador davant dels reptes que planteja aquesta crisi climàtica, és a dir,
les assegurances tal com estan concebudes actualment, els models asseguradors, no són suficients per fer front a les conseqüències catastròfiques que estem coneixent els últims anys, provoquen que cada cop hi hagi menys cobertures, que hi hagi més dificultats perquè aquestes indústries siguin assegurables i, per tant, redueixen, per una banda, el finançament, la inversió bancària en els territoris que ja no, que deixen de ser assegurables perquè estan molt exposats a aquestes conseqüències de la crisi climàtica, devalua l'activitat econòmica a escala regional en zones del planeta que mai més, o amb aquest model que coneixem, seran assegurables i provoca una caiguda del valor dels actius de les pròpies entitats financeres en aquests territoris que el que fan és provocar més inestabilitat en els propis sistemes financers. Per tant, aquest cicle viciós del finançament de la indústria fòssil i com aquesta indústria fòssil genera cada cop més dificultats per l'assegurabilitat i pel finançament, pot provocar, situa un risc de retèmuls financers, les dimensions dels quals no ens podem imaginar. Què passa també, o quina és la tercera conseqüència d'aquest procés, és que davant d'aquest desastre financer, les asseguradores, les entitats bancàries, la indústria financera és un too big to fail, per tant, les administracions públiques no deixaran caure aquestes indústries i, per tant, l'impacte financer d'aquest cercle viciós que estem visualitzant es transferirà tard o d'hora directament al sector públic, a les finances públiques, per tant, al conjunt dels contribuents que són els que acabarem pagant la factura d'aquesta lògica inversora de tipus extractiu, de curt termini i de cerca de la màxima rendibilitat únicament en termes financers i no socials, ambientals o culturals. Això ens porta a aquesta necessitat d'imaginar solucions a llarg termini, que incloguin apostes polítiques potents, que comportin canvis culturals estructurals en la lògica financera dels mercats que d'alguna manera constitueixen aquest sector i sobretot també una certa evolució en la consciència social. Si volem sempre tenir més rendibilitat, si volem sempre tenir més béns, més comoditat, més capacitat de consum, no estem tenint en compte els límits biofísics del planeta. Per tant, a part que puguem imaginar o que es puguin imaginar solucions de tipus financer a partir de les reserves normatives, d'aquests coneguts buffers, solucions més d'escala europea, és a dir, les experiències asseguradores que coneixem a l'estat espanyol i que després se'n parlarà, com pot ser el Consorci de Compensació d'Assegurances o l'Agroseguro, són solucions col·lectives que fan front, que poden fer front a llarg termini a aquestes necessitats. Cal escalar aquestes eines perquè les dimensions de les pèrdues, dels danys que ens esperen són difícils de preveure. Però en qualsevol cas, des d'un principi de prudència, hauríem d'entendre que seran molt més potents del que hem conegut fins ara. En aquest sentit, cal també una aposta decidida des de la regulació financera. D'alguna manera hem de tallar aquestes fletxetes blaves que veiem en la imatge, com es promouen, com es fomenten les inversions lliures de carboni, lliures de petroli, lliures de combustibles fòssils per contenir l'abast d'aquestes indústries. Caldria fomentar noves cultures de la prevenció en l'àmbit de l'empresa, en l'àmbit de l'activitat econòmica, i caldria també, en última instància, com ja diuen molts autors, una aposta pública de polítiques públiques i d'evolució cultural de les nostres societats cap a un decreixement, cap a una contenció dels nostres nivells de consum i de generació de residus. Tot això, diguéssim, en termes macro és fàcil d'explicar, d'imaginar. En allò concret hem de començar a posar-hi fil a l'agulla. Aquest posar fil a l'agulla
el sector assegurador a través del seu regulador a nivell europeu, EIOPA, el Banc Central Europeu, diferents institucions que fiscalitzen l'evolució dels mercats financers, com Finance Watch, han elaborat molts papers, moltes propostes, molts estudis, hi ha tones i tones de material acadèmic que incorporen propostes que estan molt pendents, efectivament, d'aquesta voluntat pública, d'aquesta voluntat de la societat per anar empenyent cap a solucions que, d'alguna manera, puguin contenir aquests efectes i puguin garantir la continuïtat dels nostres projectes socials i dels límits biofísics del planeta. Per aterrar tot això, tenim en Dani i el Pablo, que ens faran coneixedores de quins elements, de quins components disposem ara dintre del mercat assegurador per començar a avançar i a partir d'aquí posar una mica de fil a l'agulla, com dèiem abans, i anar avançant. Moltes gràcies. Us deixo amb en Dani. Si teniu preguntes o consultes, no sé si la idea és enviar-ho al xat. Passar-nos al xat i si no, en qualsevol cas, fins al final de la sessió podrem incorporar-les. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Soc Dani Alonso i us parlaré de la gestió de riscos davant l'impacte de la crisi climàtica. La situació actual de la crisi climàtica és segur coneguda en detall per tots els participants que ens estan escoltant, considerant els sectors sobre els quals estem. Fer menció que el 2024 va ser l'any més càlid mai registrat, en superar per 1,55 graus els nivells preindustrials, cosa que ja ens preocupa. I les conseqüències derivades de tot això són ben paleses. Per una banda, tenim fenòmens catastròfics extrems, que per mencionar alguns, només de l'any que hem deixat recentment, podem mencionar els incendis de Califòrnia o Florida, als Estats Units, inundacions al Pakistan, que ens van deixar més de 600 morts entre Pakistan i Afganistan, o la dana ben coneguda que va afectar el País Valencià i altres territoris espanyols, amb més de 200 morts. I a part de béns extrems, també podem parlar de problemes que en certa manera s'estan cronificant, com pot ser sequeres, augment de les temperatures, tant dels oceans com d'ambient, l'allargament dels estius, desaparició de glaceres, disminució dels cabals mitjos dels rius i l'expansió del clima semiàrid a zones on no hi era. I per tant podem parlar d'una nova realitat climàtica que ja està present, ja que aquests fenòmens, a part de ser cada cop més intensos, són també més freqüents. I aquests fenòmens tenen un impacte econòmic generat per les causes climàtiques que ja s'està identificant. I aquí us deixem algunes xifres. Segons l'Organització Meteorològica Mundial, les pèrdues econòmiques per esdeveniments relacionats amb el clima s'han multiplicat per 7 des dels anys 70 fins a la dècada del 2010. Només el 2023 les asseguradores espanyoles van pagar més de 847 milions d'euros per fer front a danys materials relacionats amb causes climàtiques que van generar quasi 1 milió de sinistres. Per fer-vos una idea d'aquests imports pagats, el 35% d'aquests relacionaven amb pluja, 27% amb calamarsa, 31% amb vent, 7% amb neu. I només el 2024, les inundacions de la Dana, per donar un marge de tamany, han generat pèrdues que ha assumit el Consorci de Compensació d'Assegurances, que en parlarem més endavant, valorades en l'actualitat, al tancament d'aquest informe, en uns 3.500 milions d'euros.
Us hem deixat aquí una gràfica de l'asseguradora Swiss Re que mostra l'evolució de les pèrdues causades per desastres relacionats amb el clima. El paper de les asseguradores aquí és donar cobertura a les asseguradores i, per tant, aquests tenen una visió més global de les pèrdues a nivell internacional. Però tinguem en compte que aquesta gràfica parla de causes econòmiques cobertes per les assegurances. I aquí hi ha tota una quantitat molt important que depèn del país on afecta, però de pèrdues que no estan assegurades i, per tant, no apareixen en aquesta gràfica. Això ens porta a haver d'enfrontar l'element de com gestionar els riscos climàtics actuals. El mapa actual de riscos, resultat de l'evolutiu context climàtic, representa un nou escenari a Catalunya on hauran d'operar els diferents sectors d'activitat que estem recollint en aquest fòrum, doncs l'agricultura, ramaderia, forestal, pesca i turisme. I aquí és on pren una especial rellevància el concepte de gerència de riscos, que no és més que diferents estratègies que ens permeten, com a societat i a les organitzacions, prevenir, evitar o mitigar aquests possibles riscos que poden causar danys i perjudicis. I el procés d'avaluació és un que comença amb la identificació d'aquests riscos. Després s'analitza la tipologia de riscos per poder fer-los front i a partir d'aquí s'avaluen els efectes que poden tenir en les organitzacions o en la societat per tal de poder establir mesures per reduir-ne l'impacte o, si l'impacte no es pot evitar o no es poden eliminar, per mitigar les conseqüències dels mateixos. I aquest procés és un procés evolutiu que hem d'anar repetint per millorar el sistema i també per ser capaços d'identificar nous riscos que puguin anar apareixent en aquest sistema canviant. Una eina important en aquest procés és la matriu de riscos que ens permet avaluar el seu impacte i la seva freqüència. L'eix vertical mostra la freqüència de que passi un risc que estem avaluant i l'eix horitzontal permet valorar quantitativament la seva severitat o l'impacte que pot causar. En verd trobaríem les situacions de riscos moderats que tenen una probabilitat moderada o baixa, un impacte baix, i que, per tant, poden resultar ignorats o són poc rellevants. En groc trobem el que anomenem riscos moderats, que tenen una probabilitat moderada i un impacte moderat, que han de ser revisats perquè poden arribar a ser crítics, perquè obtenen una certa repercussió. En la part taronja ja comencem a trobar riscos d'alt impacte amb baixa probabilitat, que encara que són menys freqüents, si es materialitzen, tindran un impacte considerable, per la qual cosa han de ser gestionats adequadament. I si no poden ser eliminats o gestionats, haurem de pensar en transferir-los. I en vermell ens trobaríem els riscos crítics, aquells que tenen alta probabilitat de passar i que, si succeeixen, poden tenir un impacte devastador, tant a la societat com a les organitzacions. Aquests requereixen una acció immediata i un pla de mitigació urgent. I normalment també s'opta per transferir-los a través de l'assegurança. Quan parlem de prevenció i mitigació, les diferents eines dependran de la possibilitat d'aplicar diferents sistemes per prevenir, evitar o mitigar aquests danys i perjudicis ocasionals. Alguns exemples d'aquestes eines poden ser adaptar els codis de construcció a les condicions climàtiques futures i preparar-los per fenòmens meteorològics extrems. Construir defenses contra inundacions, elevar nivells de dics, desenvolupar cultius tolerants a la sequera, instauració de sistemes generals d'alerta, repoblació incloent espècies d'arbres i pràctiques forestals menys vulnerables a tempestes i incendis, construcció d'infraestructures
corporatives, que poden ser basses de regadiu o basses contra incendis. El concepte de reconstruir millor, el que diuen els anglesos el Build Back Better, que és que malgrat seria la reconstrucció a través de millores que facin aquests actius més resilients a les noves condicions climàtiques, tot i que aquest concepte de millora és un concepte, en principi, contrari al concepte indemnitzatori de les assegurances, que el que intenten o el que fan és pagar allò que s'ha perdut i no incorporar el concepte de millora. I aquí serà necessari amb el temps un pacte amb les asseguradores per, d'alguna manera, permetre aquesta incorporació de millores per fer els actius més resilients a les condicions futures. Un altre element a considerar és el concepte d'autoassegurança, que és una estratègia que poden fer les organitzacions per tal de reservar un fons per fer front a sinistres futurs. No obstant, això requereix de capacitat financera, que no sempre és disponible, i, òbviament, té certes limitacions davant de sinistres importants i catastròfics. Però, no obstant, pot ser una bona eina per sinistres d'alta freqüència i baix impacte, dels que veiem a la matriu com amb colors més verds o colors grocs, i tenen l'avantatge que no necessiten de despeses de peritació i no impliquen costes addicionals a les asseguradores. No sempre aquestes mesures estan disponibles, no sempre són viables econòmicament i la seva protecció no té per què ser suficient i per això, en aquests casos, caldrà transferir el risc sempre que el mercat assegurador ho permeti. Parlem de transferència de risc i l'eina més consolidada i més a l'abast que tenim és l'assegurança, que no és més que un contracte on una companyia asseguradora es compromet a indemnitzar a una persona o a una societat o a una entitat corporativa en cas que es produeixi un esdeveniment cobert per la pòlissa que generi uns danys a canvi del pagament d'una prima. I per això parlem de transferència de risc, perquè a través d'aquest contracte serà la companyia d'assegurances qui ens protegirà econòmicament davant les conseqüències de diversos riscos i els seus efectes. Quan parlem d'assegurança hem de considerar alguns aspectes rellevants i que tenen molt a jugar en la possibilitat de transferir aquests riscos i en la contractació d'assegurances i en la disponibilitat d'aquests productes. Un seria la seva freqüència, ja que el nombre de sinistres comporta despeses de gestió en cada sinistre, com poden ser el peritatge, despeses administratives, que les asseguradores han d'assumir i que, per tant, fan poc adequada l'eina d'assegurança com una eina que sigui capaç d'assumir grans volums de riscos amb freqüència i gran quantitat. Un altre element és la prima a pagar, que ha de ser proporcional al cost de cobrir la probabilitat que passi un determinat sinistre i que, a més, inclou un element que és el benefici comercial que espera obtindre l'asseguradora pel servei prestat. Per tant, no podem esperar que les asseguradores incorrin en despeses en sinistres que siguin superiors a les primes generals. I un últim element que és determinant és el volum d'assegurances que hem d'aconseguir per poder mutualitzar aquest risc i aquests riscos o aquestes societats han de permetre perfils i carteres de risc que puguin ser dispersos geogràficament i diferents perquè puguin ser assumibles i permetin aquesta mutualització de les indemnitzacions. Parlarem del sector assegurador davant la crisi climàtica, que ja està patint les conseqüències d'aquesta, com poden ser l'augment d'incertesa dels seus models que fins ara donaven uns resultats reals i que en l'actualitat
davant l'augment de la freqüència i la gravetat dels fenòmens meteorològics extrems, està quedant desfasat. I això, òbviament, genera una incertesa pel sector assegurador. I una altra conseqüència d'això és que les indemnitzacions cada cop resulten més grans i cada cop són més freqüents. Per tant, el sector assegurador es troba en una important cruïlla. Per una banda, pateix les conseqüències directes d'aquestes pèrdues cada cop més freqüents i imports més alts, però per l'altra banda també té una experiència que podem aprofitar i uns recursos que podem aprofitar per poder-la portar dins d'aquest procés evolutiu a créixer i a desenvolupar-se com una eina útil. Per posar alguns exemples, algunes conseqüències que està patint el sector és l'encariment de preu de les cobertures derivada de l'increment i freqüència de les indemnitzacions, que està portant a la reducció de determinades cobertures. Per exemple, podem parlar que molts condicionats de pòlisses de danys materials estan incloent clàusules que exclouen danys causats pel vent, depenent de l'asseguradora, quan es troba o quan aquest vent no supera la franja de 70 o 90 km/h. Tots aquests elements fan que la indústria asseguradora, que és molt conservadora, estigui deixant determinades àrees en cobertura. I per això podem parlar de crisi d'assegurabilitat. I això es dona quan l'asseguradora o la contractació d'una assegurança en un sector concret o per un producte concret es torna inviable, ja sigui perquè el seu cost és tan alt que els assegurats no el poden assumir o perquè les asseguradores deixen d'oferir els seus serveis en un determinat àmbit. Alguns exemples d'això poden ser la cobertura d'incendis als Estats Units, a les zones de Califòrnia o Florida, o la cobertura d'huracans a Florida. I com a conseqüència això comporta un efecte dominó en determinats sectors econòmics, com pot ser el sector de l'habitatge, perquè no estan disponibles les assegurances. Això pot crear una crisi que afecti el valor dels actius o la capacitat d'aconseguir hipoteques sobre els mateixos. Parlàvem de la importància que pot arribar a assumir el sector assegurador, ja que té un gran potencial per impulsar mesures de prevenció i reducció de riscos, aprofitant la seva experiència, que reforci la viabilitat dels sectors econòmics estratègics que s'enfronten als efectes adversos del canvi climàtic. I algunes mesures que poden posar en marxa són, per exemple, el desenvolupament d'eines d'anàlisi de riscos que ajudin a governs i altres actors a identificar àrees d'alta exposició davant dels riscos climàtics. Aquesta informació sobre la freqüència i la severitat que aporten també permet fer models de catàstrofes que proporcionin estimacions que ens ajudin a determinar els preus necessaris d'aquestes assegurances i també les reserves tècniques que s'hagin de guardar per fer el sistema sostenible. També tenen coneixements especialitzats sobre mesures d'adaptació i reducció de riscos, que poden utilitzar gràcies a fer visites d'avaluació de risc on es personin en determinats sectors i aportin la seva experiència sobre aquelles mesures que es poden posar en marxa per reduir i per prevenir aquests riscos. I un altre element que cada cop es fa més és instaurar un sistema d'oferta a través d'incentius per poder impulsar mesures de prevenció i reducció de riscos, a través del qual el preu estigui basat en el risc i que, per tant, els assegurats paguin menys si inverteixen en mesures d'adaptació, incentivant així la resiliència. No obstant, aquest tipus d'incentius
a dia d'avui s'apliquen més a assegurances de nivell industrial i grans corporacions i no tant a assegurances domèstiques, ja que comporten els costos associats a l'avaluació d'aquests riscos i la implementació d'aquestes inversions de prevenció. Parlarem ara de la particular situació de l'estat espanyol, que té una peculiaritat, o diverses, ja que existeixen dos mecanismes asseguradors amb llarga tradició al territori que són molt singulars i típics espanyols i que tenen unes característiques de col·laboració público-privada. Un seria el Consorci de Compensació d'Assegurances, que en parlarem més endavant, que cobreix danys contra riscos extraordinaris, i l'altre és l'Agroseguro, que és l'assegurança agrària combinada. Aquests dos elements que es donen al nostre territori ens posen en una posició relativament més favorable en termes de cobertura de danys produïts per fenòmens naturals adversos. El Consorci de Compensació d'Assegurances és una entitat pública empresarial que exerceix diverses funcions en l'àmbit del sector assegurador. La funció més rellevant per la que li dediquem una importància avui és perquè ofereix la cobertura davant de riscos extraordinaris, incloent-hi riscos climàtics. D'altres funcions ofereix una assegurança obligatòria en el sector dels vehicles de motor i també s'encarrega de la liquidació d'entitats asseguradores. Per donar algun ordre de magnitud, considerem que dona cobertura a més de 130 milions de pòlisses al territori espanyol i assegura un capital de danys als béns que arriba als 6,5 bilions d'euros. Es financia a través d'un patrimoni propi que estableix gràcies a la imposició de primes pròpies, que s'incorporen com un recàrrec a la majoria de les assegurances que contractem. Pràcticament a totes les de danys, amb excepció, com poden ser les assegurances de responsabilitat civil o dins del ram de la construcció. I cobreix inundacions extraordinàries, tempestes ciclòniques, terratrèmols, sismes submarins, erupcions volcàniques, entre d'altres. També ofereix cobertura per terrorisme i d'altres cobertures que no són rellevants del dia d'avui. Però per donar ordres de magnitud, les inundacions i les tempestes produïdes per vent molt fort suposen el 85% de les indemnitzacions a les que el Consorci fa. Què exclou? Exclou béns no extraordinaris, això seria ràfegues de vent no inferiors a 120 km per hora, la pluja directa, calamarsa, neu, filtracions d'humitats i també el trencament de preses, clavegueres i canals artificials, excepte quan aquest trencament es produeix com a conseqüència d'un esdeveniment extraordinari. Aquest model, com tots, té certs avantatges i algun inconvenient. D'entre els avantatges destacaríem que qualsevol pòlissa dins d'aquests rams de danys materials de manera automàtica inclou la cobertura contra fenòmens naturals catastròfics. És a dir, que qualsevol classe d'assegurança que importa o porta associada la prima del consorci, automàticament es beneficia de les cobertures extraordinàries de catàstrofes climàtiques. És a dir, que qualsevol pòlissa de llar a l'estat espanyol no opta per la cobertura del consorci, sinó que és obligatòria. I la seva obligatorietat el que permet és crear un fons molt ampli i dispers territorialment i una diversificació de riscos que permet crear una bossa de prima molt més gran que si fos una cobertura optativa. També permet, és un sistema solidari en el sentit que les primes i les taxes de prima aplicades són uniformes i tothom paga el mateix.
i aquí no influeix que sigui una àrea d'alt risc o una àrea de baix risc. Això que permet mutualitzar de manera solidària les primes pot resultar un inconvenient en el sentit que no incorpora programes d'incentivació en la gestió i reducció de riscos que indirectament acaben permetent la construcció d'instal·lacions, vivendes en àrees considerades d'alt risc. Quan parlem d'agroseguro, l'identifiquem com un sistema, un mecanisme assegurador de contractació voluntària, a diferència del consorci, per produccions agràries i pecuàries on hi participen diferents agents públics i privats, on determinades companyies asseguradores privades donen capacitat, sent el consorci de compensació tenint un paper com a reassegurador i on també s'impliquen administracions públiques que donen suport financer al sistema. Té un alt grau de mutualització i col·laboració entre els diferents actors que aporten solidesa operativa i financera al mecanisme i permet això compensar els agricultors i ramaders de greus danys causats per fenòmens climàtics com poden ser la sequera, gelades, calamarsa i d'altres elements. Per fer-vos una idea, la ràtio de sinistralitat d'Agroseguro a l'exercici de l'any 2023 va ser d'un 371%. És a dir, que per cada 100 euros de prima pagada pels assegurats, Agroseguro va pagar 371 euros en indemnitzacions. Això es va traduir en unes pèrdues de quasi 400 milions d'euros pel sistema Agroseguro. Òbviament, això permet intuir que és una assegurada altament subvencionada per a les administracions públiques. Dedicarem una petita introducció a les assegurances paramètriques perquè, tot i que no és una tècnica nova, en els temps actuals està rebent molta atenció perquè representen una alternativa complementària a les pòlisses tradicionals. I la diferència principal amb aquestes és que són assegurances que paguen un sinistre quan s'assoleix una mesura objectiva i no estan relacionades amb una pèrdua o un dany material sofert per l'assegurat. Per exemple, el pagament es pot relacionar amb que s'assoleixi una determinada velocitat de vent o que caiguin un nombre determinat de centímetres de neu en una zona geogràfica. Els beneficis d'aquesta assegurança paramètrica és que permet pagaments molt ràpids. Com que no cal ajustar les pèrdues al dany sofert, es paga en funció d'un esdeveniment que es pot observar i mesurar de forma independent i, per tant, el peritatge és extraordinàriament ràpid i les indemnitzacions es poden fer de manera molt ràpida. També és molt flexible perquè el pagament, com que no està vinculat als danys a la propietat, ofereix un enfoc diferent per cobrir tota una sèrie d'esdeveniments climàtics que són difícils de modelar. També s'utilitza de forma complementària a les assegurances tradicionals i pot ser un complement d'aquesta. Un dels avantatges que té és que, com que no està associat al dany efectivament causat, no és un producte adequat per totes les necessitats de transferència de risc. Alguns exemples que hem mencionat és, per exemple, un programa d'assegurança ramadera a Kènia on s'utilitzen imatges de satèl·lit per mesurar la sequedat de les zones de pasturatge que, quan arriben a un cert punt, automàticament es tradueixen en una indemnització en els pagesos per poder comprar aliments i aigües suplementaris per abastir el bestiar.
Altres sistemes que coneixem i que estan operatius a l'actualitat als Estats Units són Jumpstart, que cobreix davant de terratrèmols residents i empreses californianes, i Stormpeace, que s'ofereix per huracans a Florida. I al final tu compres la teva participació en aquests fons i si es donen les circumstàncies que activen el pagament, cobres una participació proporcional d'indemnització que, malgrat no estar relacionada als anys oferts, als anys efectivament soferts, et permet una indemnització que tu pots utilitzar per refer-ho. Com a conclusions del que hem estat esmentant, destacaríem que l'existència a Espanya de sistemes com el Consorci de Compensació d'Assegurances i Agroseguro ens posen en un lloc destacat a la capacitat de resposta davant dels fenòmens meteorològics adversos a través de l'assegurança. Això aporta també la possibilitat d'obtindre dades centralitzades dels danys assegurats que permeten generar informació agregada sobre el nivell de risc amb una alta precisió geogràfica que pot ser utilitzat pel gestor de riscos. També parlem que l'augment d'esdeveniments climàtics extrems a causa del canvi climàtic ha portat a les asseguradores a revisar cobertures, a incrementar primes, i per això caldrà modificar els productes, a més de replantejar-los i anar-los actualitzant a la realitat canviant. L'increment d'aquests esdeveniments, que són cada cop més habituals, genera un entorn d'incertesa que pot derivar en una crisi d'assegurabilitat en determinats sectors i per això, i considerant que aquesta incertesa i aquesta por a no assolir beneficis empresarials que té el sector assegurador, s'ha de gestionar de manera adequada perquè el sector no es retiri de determinades àrees d'actuació. Per tant, en aquest context, la implementació de mesures de prevenció i mitigació de riscos serà cabdal no només per afavorir l'autoprotecció de les organitzacions i la societat, sinó també perquè s'assoleixin determinades cobertures asseguradores, perquè, en resum, caldrà anticipar-se per implementar una sèrie de mesures de protecció i polítiques de gestió i d'assegurament per crear una cultura col·lectiva de resiliència que, a més, sigui sostenible en el temps. Amb això donaríem pas a les preguntes, si n'hi ha alguna. Sembla que les preguntes les deixarem per la part final, així que, sense més dilació, donaré pas a Pablo Muñoz de Liberty. N'hi ha un parell, N'hi ha un parell de preguntes que sapiguem. Sí, exacte. Tenim un parell de preguntes. Mira, si voleu, les llegeixo ràpidament i les intentem resoldre en breus. I després seguim amb la següent presentació. Tenim, per exemple, en Guillem, que comenta que és molt interessant el tema d'implementar sistemes de prevenció en la línia d'accions per promoure la resiliència climàtica i també que puguin reduir-ne el risc i les quotes, en aquest sentit. I pregunta quina rellevància tenen actualment aquests sistemes i quina rellevància es preveu que puguin tenir en un futur. Bé, com dèiem, a l'actualitat, en determinades àrees, determinades assegurances cada cop són més selectives. És a dir, les asseguradores ja comencen a aplicar polítiques de selecció de risc en les quals determinades cobertures comencen a no estar disponibles. Per exemple, un exemple és en el sector d'assegurances per danys, en el sector fotovoltaic, aquelles instal·lacions que tenen seguidors i que, per tant, tenen un sistema que
que és més fràgil davant de situacions de vent, demanen determinades garanties constructives perquè aquests sistemes puguin assolir velocitats de vent que cada cop es consideren més freqüents, com poden ser 90-100 km/h, i si no tenen aquesta garantia constructiva, l'assegurança no està disponible. Llavors, diria que en aquest moment veiem pinzellades de situacions selectives per part de les asseguradores, però el que és evident és que aquesta obligació de disposar de determinades estructures, de determinades qualitats de resistència, serà una cosa quotidiana en el futur i cada cop més. Perfecte. I també tenim la pregunta d'en Juan Miguel, que comenta que la llei 26/2007 del 23 d'octubre sobre la responsabilitat medioambiental diu que té la sensació que no s'està aplicant estrictament. Per exemple, posa la catàstrofe de la Mar Menor a Múrcia. Diu que no té notícies que els responsables d'haver contaminat hagin pagat per la catàstrofe medioambiental. Diu si és correcte, si té una correcta percepció o no sobre la qüestió. Aquest punt, si vols, el deixem per més endavant perquè tenim la sort que el Pablo Muñoz de Liberty ens ve a parlar, entre altres coses, de responsabilitat mediambiental. Llavors li passarem amb ell, sigui al principi o al final de la seva intervenció, com ell prefereix. Doncs ho deixem aquí. No sé si abans de seguir amb en Pablo alguna pregunta més que algú vulgui intervenir i si no, donem pas a en Pablo. Alguna pregunta més? Bé, doncs Pablo, endavant, si no, que les puguin deixar al xat i també reprendrem la de Juan Miguel. Gracias. Bueno, buenos días, buen día. Ante todo, quiero agradecer a ARS, con el que colaboro como compañía aseguradora, que me haya invitado, que me haya sacado de la oficina, donde me suelen tener encerrado analizando riesgos. Y bueno, y al público presente, gracias por estar aquí. Este webinar sobre el cambio climático y cómo desde el sector asegurador podemos apoyar a las empresas, operadores, administraciones públicas en la transmisión del riesgo medioambiental al que están expuestos, ¿no? Quizás un poco como respuesta a la pregunta, que no sé si contestarla al final o ahora, yo creo que sí que es verdad que hay una sensibilidad todavía que tiene que evolucionar, la sensibilidad medioambiental a la hora de denunciar, sea por las personas perjudicadas, por las entidades, administraciones públicas, ¿no? Que a veces denunciar una contaminación, pues a veces se ir contra un punto de ellas, ¿no? Porque son a veces responsables de ciertas medidas, ¿no? De vigilancia, etcétera, etcétera. Eso puede influir también. O sea, la sensibilidad, yo creo que esto es algo que va a aumentar en el futuro, o así al menos lo creemos, ¿no? Que es un tema que cada vez se darán más a menudo denuncias que puedan provocar un siniestro medioambiental cubrible por pólizas de seguros, ¿no? Lo que pasó en el Mar Menor, no me sé el caso, yo creo que había... una cosa es que ocurra algo accidental, otra cosa es que de forma intencional durante X años se vaya vertiendo, utilizando, por ejemplo, en exceso los nitratos, ¿no? En campos de cultivos cercanos al Mar Menor, ¿no? Eso es un tema, yo creo que también viene un poquito del pasado. O sea, no es una cosa accidental que ocurra ahora, sino que es algo que todo el mundo está haciendo, ¿no? Hace muchos años, ¿no? Y como este ejemplo hay otros muchos ejemplos, ¿no? O sea, la utilización de ciertos químicos en la producción de productos que sabemos que son malos, pero legalmente todavía se utilizan, ¿no? ¿Y por qué no hay un siniestro medioambiental? ¿Por qué no hay una denuncia? Pues porque en el fondo es aceptable, ¿no? Por la sociedad. Era una media respuesta a la pregunta que han hecho. Bueno, me presento un poquito, os explico qué es lo que hago yo dentro de mi compañía de Liberty Specialty Markets. Yo soy consultor de riesgos, tanto de RC general, que es el ramo con el que llevo trabajando más años, y hace ya unos 10 años aproximadamente, unos 8 años, también empecé a suscribir riesgos de responsabilidad medioambiental. Estamos dirigidos a empresas grandes, medianas grandes, administraciones públicas, operadores
en general, o sea, no aseguramos pequeños riesgos, pequeñas empresas, sino que, por poner una línea, a partir más o menos de 10 millones de facturación, allí es donde nosotros estudiamos condiciones de pólizas de seguros de responsabilidad medioambiental. ¿Por qué cogemos empresas grandes? Porque nuestro análisis es individual. O sea, no tenemos un tarificador donde, como el agroseguro, ¿no? Que comentabas que todo el mundo paga la misma prima, independiente del tipo de riesgo, de la gestión de riesgo que esta empresa puede llevar a cabo, sino que miramos la gestión de riesgos de cada una de las empresas, la exposición a siniestros, qué es lo que entendemos hace bien, hace mal para evitarlos, y a partir de allí, pues, unas condiciones económicas, incluso, como indica Daniel, a veces no lo aseguramos, simplemente porque es un mal riesgo o porque el riesgo va a dar un siniestro seguro, ¿no? Que aquí las compañías de seguro intentamos siempre cubrir algo accidental, no esperado, no algo esperado hecho adrede, o, por ejemplo, contaminando de forma legal, ¿no? O sea, siempre se puede contaminar algo, las fábricas pueden contaminar algo, pero siempre dentro de los límites legales, ¿no? Allí las compañías aseguradoras no queremos entrar. Pues bueno, yo analizo riesgos. También lo que comentaba antes, quiero que las pólizas de responsabilidad medioambiental no están para pagar las consecuencias de la contaminación de años y años a propósito, ¿no? O sea, no es la intención de repente cubrir absolutamente todo por el hecho de que se haya contaminado durante los últimos 20-30 años. Me gustaría hablar ahora de la normativa aplicable. No quiero entrar tampoco demasiado al detalle. Hay varias normativas, hay varias leyes que afectan o que obligan, algunas de ellas, a tener ciertas coberturas para riesgos medioambientales. Los hay muy antiguos, lo hay incluso en la Constitución española, que dice básicamente que todos tienen derecho a disfrutar de un medio ambiente adecuado para el desarrollo de la persona, así como el deber de conservarlo, ¿no? Parece un poquito también el derecho a la vivienda, ¿no? Está bien, ¿no? Pero no estipula exactamente las obligaciones de cada operador o empresas con ciertas actividades a cubrir, ¿no? Yo creo que esto se recoge mejor en la Ley 26/2007 de responsabilidad medioambiental, que es de carácter europeo, o sea, afecta a todo el terreno europeo. Y os quiero leer un poquito una de las frases, ¿no? Es una frase larga, pero también de esta forma se nota que es algo más extenso, ¿no? Que si la responsabilidad medioambiental es además una responsabilidad ilimitada, pues el contenido de la obligación de reparación, o en su caso de prevención, que asume el operador responsable consiste en devolver los recursos naturales dañados a su estado original, sufragando cualquier tipo de gasto para devolver los recursos, acciones, preventivas, reparadores y a veces compensatorias, ¿no? No siempre un daño medioambiental se puede reparar, pero esta ley, pues de alguna forma, puede llegar a obligar a hacer unas medidas alternativas, ¿no? O sea, no puedo reparar esto, pero igual puedo mejorar otro aspecto del medio ambiente. Aparte, que esta ley lo que estipula es que, claro, siempre se habla de que quien contamina paga, pero no siempre es así. O sea, esta ley lo que también dice es que la responsabilidad medioambiental es, por último, una responsabilidad de carácter objetivo, en la que las obligaciones de actuación se imponen al operador al margen de la culpa, dolo, negligencia que haya podido existir en su comportamiento. Y esto es importante, ¿no? Porque de alguna forma no nos podemos, igual que en responsabilidad civil, pues sí hay que demostrar quién es el culpable, y aquí pongo el ejemplo de que una empresa compra un terreno determinado, en el cual allí no ha operado, y donde previamente sí que había quizás alguna actividad contaminante, y a raíz de un nuevo evento, un nuevo accidente, por ejemplo, un incendio en sus instalaciones, se contamina ligeramente el suelo donde esta empresa está, pero se descubre que debajo de esa pequeña contaminación
hay más contaminación, pues ese operador, ese propietario de ese terreno será responsable de la eliminación de la contaminación. Yo creo que esto también da cierta tranquilidad, ¿no? Porque no se puede echar la culpa al anterior propietario de esa instalación o terreno, ¿no? Entonces, a raíz de esta ley europea en España, lo que se ha hecho es desarrollar un listado de empresas por tipo de actividad, más bien un listado de tipo de actividad, a partir del cual, dependiendo qué tipo de actividad tengas, tienen la obligación tienen la responsabilidad de realizar un estudio que más adelante lo vamos a comentar, ¿no? Entonces, la orden ministerial, la APM y orden ministerial TEC, lo retomaremos un poco más adelante cuando hablemos, bueno, será lo siguiente de la garantía financiera obligatoria, ¿no? Dentro de este listado, sí, voy a pasar, exactamente. Ambas órdenes lo que estipulan es que dependiendo de la actividad, estas empresas han de realizar un estudio sobre el riesgo medioambiental que comportan. A este estudio le llamamos el ARMA, que es el análisis de riesgos medioambientales. Una vez que ese ARMA se realiza, que lo tienen que hacer con expertos, o sea, eso no lo podemos hacer las compañías aseguradoras, sino que están obligados a hacerlo, este ARMA, este informe, arroja un resultado sobre qué tipo de garantía financiera debería tener esta empresa para hacer frente a un futuro siniestro medioambiental. O sea, dependiendo de la actividad, tienen que tener algún tipo. ¿Cómo se puede constituir una garantía financiera obligatoria? Que le llamaremos GFO. Pues básicamente hay tres modalidades. Uno es un aval. Esto lo puede hacer cualquier empresa. Te vas a un banco, pides un aval, tiene su coste y a partir de aquí cada año se va renovando porque es de forma indeterminada. La otra posibilidad es un fondo técnico, que también esto se puede hacer, sería como un propio aseguro propio, ¿no? Autoasegurarse, como estaba comentando Dani anteriormente, pero también tiene su gasto. Tienes que tener evidentemente dinero para poder guardarlo y después mantener este fondo técnico durante X años. Y la tercera opción, que ahí entramos al sector asegurador, en el caso de responsabilidad medioambiental, es tener un seguro de responsabilidad medioambiental, donde se cubra, pues evidentemente, las exigencias que se desarrollen en las leyes que afectan. Voy a pasar a la siguiente. El cuadro, el gráfico, esto lo voy a explicar un poco más tarde, o sea que lo veréis repetido. Entonces ahora me gustaría cambiar, o sea, no hablar tanto de la legislación, porque yo creo que es muy larga y a quien le interese pues lo puede leer, pero quiero resumir que la legislación lo que indica básicamente que quien contamina paga, incluso quien no contamina también tiene que pagar. Volviendo al tema del cambio climático y cómo creemos nosotros que puede afectar en el aumento de exposición a siniestros medioambientales. Creemos que afectará, que afecta, que está afectando ya, y también incluso los cambios de usos, ¿no? Estamos en una época donde hay un aumento de fabricación y uso de baterías eléctricas. Dentro de las baterías eléctricas hay de todo tipo. Las baterías eléctricas pues, son también contaminantes, las hay que son más contaminantes, las hay que son menos contaminantes, pero bueno, todas las baterías tarde o temprano acabarán en un punto de reciclaje, ¿no? Acabarán en un punto de reciclaje, empresas de reciclaje, y estas pueden generar incendios que afectan al medio ambiente. O sea que incluso cambios de uso pueden generar también nuevos siniestros medioambientales. Bueno, lo están generando en estos momentos y lo pueden generar más en un futuro por el aumento aún más del número de baterías que se desechan. Después también relacionado con el cambio climático, ya hay varios proyectos en España, por ejemplo, de
abrir o reabrir minas para la obtención de metales necesarios para determinadas tecnologías, sean baterías, sean placas fotovoltaicas, material para eólicas, etcétera, etcétera. Todo esto también es consecuencia del cambio climático, o sea, no es algo que ha estado siempre, sino que es algo que se ha desarrollado en los últimos años. Después, evidentemente, como todos sabéis, el tema de incendios es algo que también preocupa también relacionado con ciertas tecnologías nuevas, como por ejemplo la eólica, donde se sitúan en zonas de mucho viento, donde puede haber incendios de los generadores, provocar incendios, tendidos eléctricos, la sequedad que aumenta de los bosques, evidentemente aumenta bastante la exposición a un incendio, cada vez se generan de forma más fácil y cada vez son más extensos, ¿no? Y es algo que creo que preocupa a muchísima gente, sobre todo cuando llega el verano. En invierno nos olvidamos y en verano nos preocupamos, ¿no? También creemos que puede haber un aumento de siniestros medioambientales, el tema del agua subterránea contaminada. No por el hecho de que se contamine más, sino por el hecho de que cuando baja el nivel de agua subterránea, pues evidentemente los porcentajes de contaminación la contaminación aumenta en ese terreno. No pienso mucho en el tema de los nitratos y de la industria ganadera. Creo que este verano, en esta última sequía, creo que hubo algunos problemas en ciertos pozos de que de repente siempre pues, el agua que salía de los pozos era potable y a partir de cierto momento dejó de ser potable. Es un tema que nos preocupa y que entendemos que puede ir en aumento, más en la zona en la que vivimos, ¿no? Es mediterránea, que seguramente sufriremos bastante el tema de la sequía. Después está también el ejemplo de la energía eólica, aves migratorias, eso es un tema bastante conocido. Se toman medidas, se cambian de vez en cuando, pues bueno, a veces hay ciertos campos eólicos que están en ciertos terrenos y se tienen que cambiar, esto ocurre de vez en cuando, y cada vez se tiene más en cuenta antes de construirlos. También tendríamos en cuenta actos de la naturaleza, por ejemplo, las inundaciones de lana. Esto también creemos que puede afectar a siniestros medioambientales. Yo creo que en este aspecto pues, se me viene a la mente una empresa química que puede estar en una zona inundable, donde a raíz de una inundación, por mucho que el consorcio cubra esto, pero yo creo que no se sabe cómo será el futuro, pero aquí puede haber un siniestro medioambiental derivado de una inundación, ¿no? Y lo más reciente que ha pasado es causas extraordinarias como el apagón, que todavía sabemos poquísimo, evidentemente. Lo relacionan con las energías alternativas o con la falta de infraestructuras, no lo sabemos todavía. Pero claro, esto también puede provocar de forma indirecta también riesgos, siniestros medioambientales, ¿no? Pongo un pequeño ejemplo de algo que estamos atentos, de las pólizas que nosotros llevamos, de empresas de distribución de agua, sobre todo de empresas que tengan EDARES, estaciones de evaporación de aguas residuales, pues a falta de electricidad se ve que en muchos lugares pues, simplemente se abren compuertas y las aguas fecales se envían al río o al mar, ¿no? Todo esto puede afectar en un futuro a siniestros medioambientales. Puede subir la exposición y haber más siniestros de este tipo. Y por pensar, puedes pensar muchas más cosas, ¿no? Yo creo que en un futuro iremos viendo, ¿no? Pero yo creo que estas son las que más, al menos a mí, se me ocurren a raíz del cambio climático. Lo que comentaba al principio un poquito también importante es el posible aumento de la cultura de reclamación de daños medioambientales. Yo creo que esto irá en aumento. En el mundo también hay otras reclamaciones. No sé si alguien se acuerda de la noticia de las abuelas de Suiza, donde un grupo de abuelas pues, han denunciado, creo que a la administración de Suiza por el tema del cambio de medio ambiente, ¿no? Por el cambio climático. Yo creo que esto irá en aumento. Yo creo que también el público de alguna forma
porque en el fondo el medio ambiente no es de nadie concreto, sino que es de todos. Y yo creo que la cultura y el aumento de la sensibilidad medioambiental irá en aumento, y yo creo que también es importante, ¿no? De que de alguna forma el público ponga las pilas a las administraciones y a las empresas, a las administraciones porque controlan también las empresas privadas, para que se tenga en cuenta con más ahínco, por decirlo de alguna forma, el tema del cambio climático. Voy a pasar a la siguiente, que creo que... Vamos a... Bueno, voy a explicar un poquito siniestros que estamos viendo que están yendo en aumento, o que antes no existían, porque había técnicas que no existían, pero que están aumentando, ¿no? Antes he adelantado un poquito los incendios en plantas de reciclaje. Quien lea noticias, siempre voy leyendo varios periódicos, pues a mí las noticias de plantas de reciclaje que se incendian es algo que ocurre bastante a menudo. Creo que alguien, un compañero de trabajo, creo que dijo unos 500, no sé la cifra exacta, pero es algo que ocurre muy a menudo y que viene provocado este aumento, pues hay más plantas de reciclaje que antes, donde todo iba al vertedero, evidentemente, pero también por la existencia de baterías, ¿vale? De baterías eléctricas que están provocando un incendio que encima son muy difíciles de apagar, suelen estar en instalaciones con protecciones bajas, por lo general, y a veces no están en medio de la ciudad, evidentemente, por razones obvias, entonces a veces están en medios naturales, ¿no? Cerca de bosques, etc. Y también el agua contra incendios que se utiliza para apagar estos incendios, pues tiene sus químicos. Y también afecta, pues evidentemente, la calidad de las aguas subterráneas, ¿no? Primero del suelo, y si todo eso va hacia abajo, pues acaba en el agua subterránea. También, por ejemplo, en termosolares suele haber un siniestro bastante común, que es la rotura del codo flexible del circuito del aceite que se utiliza para transportar el calor y hacer electricidad. Estos codos, como las termosolares se van moviendo, pues evidentemente tienen cierto riesgo de rotura al cabo de X años, ¿no? Esto, de hecho, cuando hablaba Dani del tema de gestión de riesgos, para que no haya una crisis de asegurabilidad, pues entran este tipo de cosas. Nosotros ahora, por ejemplo, cuando aseguramos una termosolar, es que preguntamos la marca del codo flexible y lo hablamos con los ingenieros que nos dan una opinión sobre si ese codo es bueno o malo, permite que tenga menos siniestros, más siniestros, etcétera, etcétera. O sea, es importante la gestión de riesgo y efectivamente las compañías de seguros, cuando un riesgo, digamos, es obvio que va a ocurrir, porque las técnicas o la gestión de riesgo no es la correcta, pues puede efectivamente que no aseguremos a ese riesgo. ¿Puede ser criticable o no? No lo sé, pero también decir que asegurar cualquier cosa haría que cualquier cosa se hiciese, ¿no? O que tuviese poca importancia la gestión de riesgo de cada una de las empresas, operadores que operan. Y bueno, siguiendo lo de la termosolar, las consecuencias, ¿no? Infiltración en terrenos propios, contaminación de acuíferos, encima en zonas rurales suelen estar los termosolares, por lo tanto el nivel de contaminación aceptable es menor, por lo tanto el siniestro medioambiental es más fácil que se dé. Y la retirada, gestión, reposición de suelos, bombeo, suelen ser siniestros también muy largos, no es como el paramétrico, que yo creo que es el seguro más rápido de la historia, sino al revés, eso es un seguro que nosotros llamamos long tail, que un siniestro, yo tengo un siniestro, por ejemplo, de una gasolinera que contaminó hace 10 años y sigue abierto porque las medidas de remediación son largas, se tienen que ir haciendo pruebas al cabo de varios años para ver si el suelo ha mejorado. Son siniestros largos, costosos y que se dan de vez en cuando, ¿vale? También parques eólicos, creo que me he adelantado antes un poquito. Incendios, una turbina causa un incendio forestal, consecuencias, gastos, repoblación forestal.
restauración de medio natural, etcétera, etcétera. Hay más ejemplos de siniestros. Coger los periódicos, los veréis. Las páginas web de seguramente entidades ecologistas pues también denuncian cosas que quizás no han salido en los periódicos porque puede pasar, etcétera, etcétera, y cada vez los hay más. Y cada vez entiendo yo que va a haber una sensibilidad a la hora de denunciar y de generar un siniestro medioambiental. Y ahora pasaba a una siguiente, pero no está. Ah, vale, el tema de los siniestros. Vale. Por último, y falta aquí una diapositiva, pero lo voy a explicar. Antes hemos hablado de la obligatoriedad de tener una garantía financiera obligatoria. Y a la pregunta si esta garantía financiera obligatoria es suficiente para hacer frente a un siniestro medioambiental, ¿no? La GFO, como os recordáis, puede ser un aval técnico, o sea, un aval, puede ser una... yo no me acuerdo cómo se llama, un fondo de garantía, un fondo técnico o un seguro, ¿no? Y la pregunta es si haciendo estas tres cosas solo y exclusivamente con lo que te obligan a hacer, es si esto sería suficiente para afrontar un siniestro medioambiental. No es porque quiera vender mi producto, pero yo estoy convencido de que no es suficiente y intentaré explicar el porqué. Primero, me gustaría explicar el cálculo que se utiliza para saber el importe que se arroja del informe que hemos comentado antes, que es el ARMA, el análisis de riesgos medioambientales. Estos arrojan un importe determinado, que en una póliza de seguro sería la suma asegurada que tienes que contratar. Lo que se ha hecho, al menos en España, es de alguna forma extraer de este posible importe a cubrir, han extraído un poquito el siniestro más agravado, pero de muy poca probabilidad de ocurrencia. O sea, realmente el worst case, por suma asegurada, por importe del ARMA, no siempre estará cubierto. O sea, puede haber un siniestro que supere claramente la limitación o el límite que te impone la garantía financiera obligatoria. He visto empresas con una obligación de tener 300.000 euros de suma asegurada en la póliza y realmente por exposición de forma complicada y difícil, pero se podría dar un siniestro mucho mayor. De hecho, es ilimitado, realmente no hay limitación. Realmente el siniestro medioambiental puede ser, igual que en RC general, puede ser ilimitado. No sabemos el daño que va a ocurrir. Entonces, por una parte, creo que el GFO, el límite estipulado simple y llanamente no da para el daño causado en ciertos siniestros medioambientales. Eso por una parte. Y por otra parte, la falta de cobertura, ¿no? El GFO y la legislación, la ley europea que hemos comentado anteriormente, básicamente lo que te obliga es a restaurar el medio ambiente. Pero para restaurar este medio ambiente, muchas veces se necesitan las empresas que contaminen, también necesitan pagar otra serie de gastos que evidentemente la ley no lo tiene en cuenta. La ley dice límpiame el medio ambiente y con eso ya basta, ¿no? O hazme, si no lo logras limpiar, pues haz alguna medida diferente que compense. Pero en un siniestro medioambiental hay una serie de gastos, como puede ser, por ejemplo, el expertise, el peritaje. Como comentaba antes, los siniestros medioambientales son de long tail, son muy largos, donde tiene que haber continuamente alguien que esté controlando ese siniestro para que no se te vaya de las manos, para tomar las medidas adecuadas para disminuir la contaminación, y todo esto, evidentemente, un aval y un seguro que contratas solo y exclusivamente para cubrir lo legalmente obligatorio, que sería un quitamultas, pues no da para este tipo de gastos, ¿no? Yo creo que también el expertise hace que el siniestro finalmente sea seguramente menos costoso, y después la carencia de ciertas coberturas. Por ejemplo, dentro de las coberturas, no todas las pólizas lo tienen, evidentemente hay pólizas más amplias y pólizas menos amplias, pero hay muchas pólizas que tienen coberturas, por ejemplo, gastos de equitación, ¿no? O sea, tú
el siniestro no ha ocurrido, todavía no se ha contaminado, pero puede ocurrir, tú tienes que tomar una serie de medidas urgentes para prevenir un daño medioambiental mayor o que no se agrave. Pues esto, evidentemente, el GCO no te obliga. Y te obliga cuando te ya has contaminado a descontaminar. También hay gastos de terceros. O sea, cuando tú tienes un daño, un siniestro medioambiental, puedes tener una reclamación por parte de tu vecino. Imagínate que es un hotel que va a dejar de abrir durante 4 meses porque huele a gasolina del entorno, ¿no? Entonces aquí tú podrías tener una reclamación de pérdida de beneficios que seguramente no va a estar cubierto por ninguna otra póliza por la exclusión de responsabilidad medioambiental. Y después hay coberturas de todo tipo, gestión de crisis, comunicación con los medios posteriores para... Bueno, hay coberturas que se van inventando, a veces se añaden algunas para vender los seguros mejor, etcétera, etcétera. Pero lo que queda claro es que lo legalmente obligatorio se queda corto, sobre todo cuando el siniestro es grande, que es, creo yo, cuando más necesitas tener un seguro. O sea, es preferible aumentar la franquicia de la póliza. La franquicia es esa parte que la empresa paga cuando hay un siniestro, bajar la prima de esta forma y subir el límite que tienes en tu póliza. Desde mi punto de vista, y esto ya evidentemente es personal, pero es mucho mejor porque justamente cuando tienes un siniestro grave es cuando más necesitas de tener una póliza buena. Y si el tema de la prima es un problema, pues hay otras formas de disminuirlo. Por la gestión de riesgo, evidentemente, porque sí lo tenemos en cuenta, o sea, no cotizamos a ciegas, cotizamos teniendo en cuenta las medidas de seguridad, dónde está situada la empresa, no es lo mismo que esté cerca de un parque natural o que esté en un medio no tan natural. Y ya como última, yo creo que este webinar se llama gestión de riesgos con póliza de seguros. Yo luego lo quitaría, ¿no? Yo creo que no son enemigos uno del otro, sino que la gestión de riesgos es muy importante, no solamente por el ahorro de dinero, sino por un tema de que todos queremos que no evitar siniestros, ¿no? Evitar siniestros es aquello que se tiene que evitar en lo máximo posible y que siempre esperemos que no se dé, ¿no? Pero si se da, evidentemente necesitas algún tipo de protección. Como ha hablado Dani antes, la transmisión del riesgo es lo que a nosotros nos gusta. No nos gusta vender. De hecho, nuestra compañía no vendemos la parte obligatoria. Si alguien nos pide solamente asegurar según la responsabilidad medioambiental, no tenemos producto para esto. O sea, tenemos un producto mucho más amplio y no vamos a cambiar. No vamos a... Porque nosotros no queremos hablar de la legalidad, de qué es lo que tienes la obligación, sino de la transmisión del riesgo. Y esto es un tema voluntario. Yo creo que hay otro tipo de seguros que la gente ya da por hecho, que son necesarios. Cojamos el seguro de autos, evidentemente nadie puede hacer frente con su propio patrimonio a un siniestro grave de autos. Pues aquí también creemos, bueno, el seguro obligatorio es obligatorio, perdón, de autos, pero la póliza, por ejemplo, la responsabilidad civil general no es obligatoria, pero todo el mundo más o menos ya la tiene, ¿no? Pues en medioambiental todavía no existe esta costumbre. De hecho, el negocio de responsabilidad medioambiental en las compañías de seguro sigue siendo pequeño comparado con otros ramos, pero seguro que irá a un aumento. Y con esto finalizo mi presentación. Me habré dejado muchas cosas, seguramente. Moltes gràcies, Pablo. Sí, de fet, crec que encara tenim una pregunta pendent d'abans. Bueno, et sembla si contestem a la pregunta que tenim pendent d'abans? Sí. Creo que Miguel Miralles. Ya más o menos la hemos respondido. Sí, ¿no? Sí, lo he respondido. Yo creo que es la sensibilidad y otra cosa que es cierto, las administraciones públicas, aquí que hay muchas, a veces es denunciarse a sí mismos, ¿no? O sea, un siniestro medioambiental a veces comporta decir, hey, hay algo que no he hecho bien, ¿no? Yo creo que esto quizás es un freno
a la hora de declarar un siniestro, ¿no? Esto es lo que quería comentar. Y que las compañías de seguros no pagamos todos. O sea, si alguien tira nitratos en el suelo durante 20 años, es más un problema de la sociedad. No tanto, esto no se resuelve con un seguro. Porque podríamos empezar a hablar de muchas otras cosas, preocupaciones que también tenemos, que no son tanto consecuencia del cambio climático, sino consecuencia de nuestra forma de vivir, ¿no? Como son ciertos productos finales que están en el medio ambiente. Molt bé, moltes gràcies. De fet, crec que les dues intervencions ens han afirmat que d'alguna manera, no, el sentit de fons del projecte en el qual estem totes implicades és, no, que en quina mesura la prevenció i la reducció dels riscos vinculats a la crisi climàtica coincideixen també amb les necessitats dels sectors que d'alguna manera hem d'acompanyar finançant la construcció d'alternatives de resiliència, tant a nivell assegurador com a nivell de finançament bancari. No? No sé si hi ha més preguntes, més qüestions. En el xat sembla que no. Al xat no n'hi ha més, però podem deixar un momentet a veure si algú s'anima a fer-ne alguna més, una pregunta. I si no, durant els propers minuts també el xat encara estarà obert, no?, per fer alguna última pregunta final. Val? Jo també, si de cas, aprofito aquests moments mentre la gent es va avançar les preguntes, no?, per fer una menció d'un projecte que ens ha arribat recentment aquesta setmana i que crec que té molta relació amb el tema del webinar d'avui i que bàsicament forma part de la UN Office for Disaster Risk Reduction, que tenen un projecte enfocat a la millora de la resiliència de les pimes en relació amb els riscos climàtics i les catàstrofes, no?, que estan tenint lloc també recentment, n'hi ha hagut forces, i que crec que pot ser interessant de compartir. Doneu-me un segon també que deixo això. Bàsicament, aquest projecte és el que comentava, que la idea és millorar també la resiliència de les pimes, no?, i també permet tenir un estudi sobre l'estat en qüestió de la resiliència de les pimes a Barcelona, no?, perquè també es focalitza en la regió de Barcelona, i també permet avaluar les regions de Bridgetown, a Barbados i Sendai, a Japó. Simplement que sapigueu que existeix, no?, compartir aquest petit briefing de l'estudi o el projecte que s'està duent a terme de part de la UN, i que també teniu a l'abast aquesta enquesta que estan recollint i que podeu omplir per recollir, perquè ells puguin recollir aquesta informació i puguin tenir més dades sobre la percepció de riscos climàtics per poder dur a terme, no?, amb dades fiables al projecte. No? Recordeu també això, que les respostes són anònimes i que la idea és que siguin uns 15-30 minuts, no?, que el podeu completar després d'aquest webinar o en qualsevol moment, però queda aquí projectat també perquè el pugueu dur a terme. I sense més dilació, jo dono pas també a la Melissa, no?, la Melissa Acevedo, que ens ha preparat una dinàmica final i que permetrà recollir una mica les impressions que ens enduem d'aquest webinar, que crec que ha sigut molt profitós, i endavant, Melissa. Gràcies. Cristina, moltes gràcies a Alfonso, Dani i Pablo també per explicar aquests conceptes clau que ens fan entendre quin és el paper de les assegurances en aquest escenari d'emergència climàtica. I en aquests últims minuts del webinar llançarem una sèrie de preguntes per veure a l'audiència quina percepció tenen, quina és la seva opinió, i aleshores, si voleu, també podem anar comentant. D'acord? Us comparteixo la pantalla. Ja em confirmeu si ho podeu veure bé. Ho esteu veient bé? Perfecte, gràcies. D'acord, doncs a les persones que esteu connectades a aquest webinar us animem a que entreu, agafeu el vostre telèfon mòbil i entreu a la pàgina web menti.com i us demanarà un codi per poder participar en aquestes preguntes interactives que us farem a continuació. El codi que haureu d'entrar és aquest que apareix a dalt de tota la diapositiva, que és 61414692. Si heu assistit a altres webinars prèviament, ja sabreu com funciona aquesta eina.
i si és la primera vegada que la feu servir és bastant intuïtiu, és això, agafeu el telèfon mòbil, el vostre cercador, aneu a la pàgina web menti.com i és aquest codi que heu d'entrar. Mentre us aneu connectant, avancem, no? Aquesta primera pregunta perquè podeu anar reflexionant. Si alguna persona també no pot accedir a través del telèfon mòbil, podeu obrir una altra pestanya al vostre ordinador i si voleu també tenim el xat per donar la vostra resposta a través del xat. Doncs primer ens agradaria tenir el vostre feedback sobre quin concepte clau destacaríeu d'aquesta sessió sobre la gestió dels riscos climàtics. En quina paraula o quina idea, quin és el primer concepte, doncs això que us ve al cap després de tot el que hem escoltat i tots els conceptes que ens han estat compartint des d'Ars. Perfecte, doncs ja ens arriben algunes respostes ben ràpidament. Conceptes com assegurança, òbviament, transferència de risc, prevenció, adaptació, crisi climàtica. Perfecte. Augment de la sinistralitat. En aquest núvol de paraules que esteu generant ara en directe, les paraules que estan al centre del núvol són les que més persones compartiu o teniu en comú, d'acord? Per tant, ja veiem que al centre d'aquest núvol està el concepte de prevenció juntament amb el d'assegurança i ara mateix el concepte de prevenció doncs veieu que és una mica més gran de tamany, per tant, és el que concretament esteu reforçant, que és la idea clau d'aquesta sessió. Compliment de les lleis, continuen entrant respostes, el finançament, els incentius, és també una part interessant que ens han compartit els ponents d'avui. Deixem uns segonets més, però veiem clarament quines són les idees que us emporteu d'aquest webinar. Últimes aportacions. I, exacte, la paraula principal d'aquest núvol és la prevenció. Avancem una miqueta i, per tant, a la següent pregunta us volíem veure en quina mesura esteu d'acord amb aquesta afirmació, aquesta frase que teniu en pantalla. L'afirmació és que la integració de les assegurances en la planificació i la gestió pot reforçar la resiliència davant el canvi climàtic. Aquí, de l'1 al 5, com de d'acord esteu amb aquesta afirmació? Veiem que la vostra opinió tira més cap al 5, que esteu molt d'acord, però sí que s'està reajustant una miqueta, perquè potser aquesta frase no és completa del tot, no? Li faltaria aquests conceptes de prevenció, que és justament el que estàveu destacant en el núvol de paraules, que no és només recolzar-nos en aquestes assegurances, sinó que aquestes assegurances són l'últim pas en la gestió d'aquests riscos que està generant el canvi climàtic. Per tant, en promig esteu això, bastant d'acord, no arribem al 5, però sí que diguem-ne, aquesta integració de les assegurances amb una planificació i amb una anàlisi correcta ens reforça la resiliència davant l'emergència climàtica. Una altra pregunta. De quins creieu que són els principals reptes justament per integrar aquestes assegurances en la gestió dels riscos climàtics? Aquí a la pantalla teniu algunes opcions, en podeu escollir dues, i si considereu que s'ha de destacar algun altre risc que no està en pantalla, tenim ara una pregunta addicional. Però bàsicament les opcions que us proposem són aquesta falta de cultura preventiva, la manca de coneixement tècnic, el cost econòmic, l'adaptació de l'oferta de productes i serveis, o deixem aquesta altra opció, la d'altres, per si voleu que comentem alguna altra qüestió que no està recollida aquí. Està bastant repartit. Són conceptes que també s'han estat comentant durant tot el webinar. Perfecte, deixem uns segonets més.
perquè ho podeu completar. Però queda bastant repartit entre aquests tres reptes principals, no? El tenir l'estratègia i reforçar tota la part de la prevenció i la reducció d'aquests riscos per precisament que el cost econòmic de fer front a aquests riscos climàtics doncs, es pugui ajustar al màxim i adaptar també l'oferta de productes i serveis a la realitat i les necessitats de cada sector i territori. Per tant, com que veig que ningú ha marcat l'opció d'altres, a la següent pregunta doncs la podem saltar, però sí que una última qüestió que volíem tractar amb vosaltres, doncs, en base a aquesta idea principal que us emporteu d'aquest webinar, d'aquesta sessió, quina pràctica considereu que podríeu aplicar en el vostre entorn, en la vostra organització, en els projectes o en les empreses en les que esteu treballant, doncs, exactament i concretament quina pràctica podríeu començar a aplicar o almenys avaluar o veure com exactament es poden aplicar aquests conceptes que us han compartit durant el webinar d'avui. Esperem que d'alguna manera pugueu connectar tot aquest coneixement que ens han compartit els companys amb la vostra activitat quotidiana, amb la vostra activitat professional també. I si mentre aneu reflexionant aquí, en aquesta pregunta, podeu posar una frase breu, una frase o dues, una petita reflexió perquè quedi aquí recollida. I mentre anem completant aquest mural, doncs també aprofitem per resoldre si hi ha algun dubte més, alguna altra pregunta. Revisem. De moment, preguntes no n'hem rebut, sí que hem rebut felicitacions, no? Vull dir que en aquest sentit sembla que està sent interessant, que s'estan enduent idees cap a casa o cap a la feina i a poc ho deixarem tot enllestit. Vull dir que de moment no hi ha més preguntes. D'acord. També des de l'Oficina d'Arts, si teniu algun altre comentari que vulgueu acabar de puntualitzar alguna qüestió, endavant, enceneu el micro i ho anem parlant. Aquí veiem que els assistents van posant les seves reflexions al mural, les reflexions del tipus, replantejar-se si les assegurances que tenen actualment contractades estan adaptades a la nova realitat climàtica, reflexions relacionades amb això, l'avaluació de l'estat de resiliència, en relació a diagnosticar els riscos, intentar reduir-los i, si no, assegurar quines mesures d'acció es prendran, el paper clau de les asseguradores en els propers anys, concretament per l'activitat agrària, revisar cobertures amb aquests criteris de risc climàtics, treballar conjuntament amb asseguradores i que realment siguin un suport i no acusar obstacles per cobrar després d'un sinistre, sinó que tinguin aquest enfoc que precisament vosaltres posàveu en valor de regenerar o d'acompanyar aquesta transició cap a unes activitats més sostenibles i adaptades en aquest nou escenari d'emergència climàtica. I també una altra reflexió relacionada amb fomentar la prevenció per reduir precisament les vulnerabilitats i aconseguir reduccions en les primes. Doncs, com dèiem, que el primer pas justament és enfocar-se en aquesta prevenció dels riscos i en la mitigació al màxim possible. Doncs, bé, deixo de compartir la pantalla, però teniu encara temps per si voleu fer alguna altra aportació. Anem a veure si hi ha alguna pregunta més. D'acord, la que deies tu, Cristina. Sí, gràcies, Melissa, per la dinàmica final. Crec que és molt interessant que puguem recollir aquestes respostes de cara també a construir aquests passos següents que ens afecten sobre el sector. I abans de tancar, sí que ens agradaria passar-vos una enquesta de valoració. Us acabo d'enviar l'enllaç al xat,
que en aquest sentit, res, una enquesta d'1 minutet, és molt breu, però sí que ens ajudarà i és molt important per nosaltres saber doncs, si les felicitacions que havíem rebut, no, són generalitzades i no només per part de qui ens ho ha manifestat, però sí que també animar-vos a posar qualsevol tipus de suggeriment o comentari per tal de millorar aquestes formacions en les properes jornades, no? I mentre l'aneu completant, que com us dic és 1 minutet, és molt ràpid, mentre jo acabo de parlar i l'heu acabat, sí que m'agradaria agrair-vos a tothom, no? Tant en Pablo, que ens ha presentat el projecte, com als companys d'Arts i de Liberty Seguros, no? Javier, Alfonso, Dani i Pablo, també per les vostres ponències i el vostre coneixement compartit, que a partir d'ara ja doncs, creix en extensió de persones, i també la Melissa, que ens ha ajudat també en aquesta dinàmica final. Llavors, amb aquest webinar tan profitós, aprofito per comunicar que el dia 20 de maig, és a dir, en escaig 2 setmanetes, tenim programat el webinar del sector pesquer, que en breu sortirà també l'enllaç d'inscripcions, per tant, esteu atents també a la comunicació del projecte perquè hi haurà aquesta opció de també seguir amb les formacions del sector pesquer en aquest sentit. I recordar-vos que el webinar s'ha gravat i que es compartirà tant la gravació com les presentacions dels ponents al web del projecte. Per tant, tot això queda dit, l'enllaç de l'enquesta queda compartit i dono per tancada llavors la sessió si no hi ha preguntes o comentaris. Gràcies a tothom.